Jo per acabar, segurament no diré res de bàsic interès. Bàsicament, el que volia dir, que ho comentava el Simeó, que sí que la plataforma començarà aquest tirar endavant les contencions, i qualsevol cosa que vulgui aprofitar, aquesta campanya de l'instatge, que no volia la forma de merda. I estic convidats tots, si ho vol participar, per aquí la situació. Tal com dir el Simeó, en aquest país, per escriure un punt d'aquest conflicte permanent del que promou l'administració i el que també plantegen els poders empresarials i econòmics, que la vegada de la nostra mà i la presència d'aquesta convivència que fa que una cosa prevista dels tres segons qui no estigui beneïda. Llavors hi ha moltes parts de l'administració que tenen el deure de vetllar, perseguir i girar aquestes d'aquests projectes d'enfadament de residus, etcètera, etcètera. Però diguem que aquesta mateixa convivència fa que la mateixa agència de residus, que s'ha pogut vetllar per això, a més de vetllar i fer un exemple d'intervenció ambiental que s'ha decidit en els projectes de residus, doncs no exerceix aquest dret i llavors qualsevol persona sempre falta vetllar que aquests són consumats. Vaig intentar implantar una cosa que sembli ideal és una cosa, que és una cosa beneficiós, si podem ho transformem o agafem un dolcim amb alguna paraula de suau, d'eco, compostatge, etc. I així doncs, agafem una mica l'intenció final i de cara al punt de públic que nosaltres tenim aquesta quartada per fer l'hora que puguem fer la meva taula de gestió del territori. Això no és així, és una cosa que està aprovada en aquest cas, com en tant d'altres. La plataforma, des del dia que vam començar a caminar, tenim clar que tot això ho estem fent, doncs, el dret de buscar un espai natural, que està previst un espai de producció total, que respecte als nostres fills, al nostre entorn, no sabem fins on arribarem, o sí que sabem fins on arribarem, però ja ho veurem, nosaltres no ho veurem. Però al final el que penses és que aquesta dignitat que ens fa fer aquestes coses, que ens estaria avui, i que tindrem aquests moments amb un intervint i col·laborar amb nosaltres, no li donem força per justificar tota la vida que fem. És aquest procés que hauríem ara ja de cara a la contenció, amb la part d'implementar totes les relacions que hi ha presentat, les justificades, etcètera, etcètera, doncs alguna gent que ens ha trucat a la porta, que ha volgut col·laborar amb altres, gent que ha volgut fer peritatges, algú fer contrastudis d'impacte ambiental, valoracions de declaració d'impacte ambiental i, bueno, s'ha fet una visita molt, molt ràpida d'una de les conclusions bàsiques de diferents grups de treball, doncs, diferents grups de treball de la Universitat de Barcelona, de l'ECREI, que és en fi una institució per a l'estudi i gestió de recuperació de les ecosistemes i datants, gent de l'ICO, SEO, gent de l'Universitat Nacional de Ciències Naturals a nivell estatal espanyol, i redactors doncs, que segurament molts prou no sonaran, com la Estrada, la Santi Mayosa, la Garagosa, la Santi Mayoral, no es fa distinció de l'àmbit que ens pretén cadascun, i us faig una lectura molt, molt ràpida de la desproporció del document de síntesi, que va veure doncs, quals són altres que ja havíem previst també, i que doncs, en algun cas coincidim, que els altres doncs, doncs, reforcen en un treball d'uns militants de planes, una cosa molt elaborada, molt treballada, i com a conclusió doncs, us faig un resum molt ràpid. Per tant, em diu, a part de com faig el que fa més d'una zona de grau ecològic, per tant, per exemple, la decisió, si es veia molt bé, ha de fer l'estudi d'ambiental. L'estudi d'ambiental que proposa el promotor, això no s'ho veu bé. Vull dir, ja no s'ha de dir, no? Que és una de les coses. Aquest estudi d'ambiental és el que tinc mostrant i tan sols realitzar els presentius estudis alternatives i veure els impactes que la planta pot tenir sobre la xarxa de la família. Això té un gran compliment, però clar, quan fas un estudi d'impacte ambiental, que sempre sé, doncs, un poc llarg de l'art de diferents estudis, doncs, es poden fer, doncs, en diferents indrets, es poden ubicar granges, doncs, no tenen ja ni l'agència de treballar-se una mica més, de treballar una mica més a fons i buscar, doncs, de reglamentar i justificar. La part de com vostè té de ubicar lluny de carreteres, a distàncies de dos quilòmetres i mig o quatre i mig, i el trànsit de camions com posar pols, sobre atropellaments, un efecte buit sobre les espècies sensibles. Un pas així de puntetes, el cos de la finca és el lluí, a nivell urbanístic sempre hem de presentar alternatives, i en aquest cas doncs, el promotor diu que alternatives presenta aquesta finca, per tant, s'ha oblidat, i no té que assumir cap altre cos, però com a qualsevol altra finca,
i això doncs, està revist i és una cosa que hauria de justificar i no justifica. No, no, no s'ha parlat del foment de la fauna antròpica o populista, espècies ubiquistes, doncs, que sempre van relacionades amb aquestes activitats humanes i que van detenir i fan que les nostres ocells d'aquest país, la gent de regió, no puguin assegurar-se les poblacions. No és així. Ara fa poc abans de comentar que fa poc uns quants alcaldes d'aquí del Servei de Mediàs, deixant a Sant Martí, aquesta setmana va fer la costellada d'amics i van decidir sortir al mitjà de premsa i que hi havia claves dels comells, de gràcies, i fer per culpa de la incapacitat del pla de gestió, del pla d'usos, un pla d'usos que hi faig amb la voluntat de deixar mai que l'administració ho pogués contratar i que ho pogués defensar. Però bueno, aquesta demagògia fàcil i barata de gent del territori que suposo que s'ha d'estimar la seva, però tenen una mentalitat molt tancada i que en definitiva el que busquen també és l'interès propi, personal, que no va més enllà en cas d'un delic. No? I si tots els dos anys i tots està clar que no va ser enllà en temps. No? Però, no sobre l'impacte que podria haver de compostat com a font de paràsits i malalties per a la fauna estèpica, per exemple, tenim un proteïsme aviar, la realitat és susceptible de produir més brots, i està clar que també està molt important. No s'ha parlat de la qüestió de purins i ciliats per la planta i els impactes d'aquests polítics del medi ambient. No s'ha parlat dels hàbitats naturals vitalis, inclòs la directiva 2243, a nivell local. No s'ha parlat de l'impacte que pot tenir la planta de compostatge sobre les salades de conill, que també tenia el món de l'hàbitum, el perill crític, i bé, un escoll d'estudi ambiental, una mitja d'impacte que pot tenir la planta de compostatge sobre la fauna de la zona, ni tan sols sobre els preus objectius de la gent. El sector d'experiència de la planta té una població de sector, que és una espècie que l'hem amenaçada, és una espècie prioritària, declarada des de l'Agència de la Ciutat Ambiental, que regula una mica o pot regular tot el dany que va fer doncs, l'estructura de la Serra Rodríguez, i sabem que estan generant esforços, estan deixant guarets, estan fent una sèrie d'actuacions per respectar en gran part del precisor, que ha baixat la seva densitat del 50% en 10 o 12 anys. Això ho expliques als alcaldes dels pobles i no ho volen entendre. Hem sent un nau que no es pot adaptar a les situacions del relatiu, de transformar els cultius, de canviar els aquests sistemes, doncs no val la pena que continuï existint amb nosaltres. És així de trist, però també hi ha dient coses com aquestes. I de forma genèrica, doncs, l'estudi d'impacte ambiental no valora l'impacte que pot dir que la veritat és una data de risc per al paisatgístic, com aquest, que és la tranquil·litat de l'espai, inclusió visual, contaminació acústica, contaminació humana, contaminació lúdica i inclusió odorífera, molt més importants. Això ho diria de tots, que coses no estan ampliades en aquesta valoració. Ja us dic que és un treball de tantes planes, amb planes de distribució, molt ben elaborat, espero que això del jutge doncs, pugui valorar, al igual que d'altres peritatges, doncs, també de Carlos Martín, doctor en Biologia, model de l'Estat de Fronteres Naturales, que també doncs, té coneixença o contacte amb ell, i els encantats de tractar un peritatge, i algun altre que estem esperant. I, bueno, animats d'estem, perquè estem aquí, i tenim ganes de trencar la mateixa convivència entre l'administració i el poder empresarial. No sé si ho aconseguirem, però, de moment, doncs, continuem a la feina. Sí.